Sí. Bon dia, avui divendres, el dia de la semifinal. Anem a fer els últims abats. Anem a jugar a la posició, a favor o en contra. Alacant a favor, autònoma en contra. Gràcies. Començarà la carn i continuarà l'autònoma. Molta sort a tots i disfruteu. Adéu. Tens el paperet de fer, no? Benvolgut jurat, equip de la Universitat Autònoma de Barcelona, benvolgut públic, especialment als alumnes de l'Institut de Mutxamel, bon dia. Soc Edith Guerrero, estudiant de Dret a la Universitat d'Alacant, i abans de començar el debat, el nostre equip vol agrair la vostra presència. La pregunta que se'ns planteja enguany és: si volem la pau, cal estar preparat per a la guerra? El nostre equip està convençut que sí, cal estar preparat per a la guerra, i ho demostrarem. Ho demostrarem amb un seguit d'arguments clars, fonamentats i sòlids que us posarem ben exemplificats. Perquè la preparació per a un possible conflicte és l'opció més realista i més responsable a l'actualitat, per tres motius fonamentals. Perquè tenim dret a la legítima defensa contra els atacs exteriors i l'obligació moral de defensar els pobles oprimits. Perquè els fracassos diplomàtics són reals i perquè estar preparats no és fer la guerra, és utilitzar les armes com a últim recurs. En primer lloc, tots sabem que hi ha països de nula tradició democràtica, ras i clar, països amb règims totalitaris, en què el benestar i la llibertat de la població són precaris o inexistents. Nula llibertat religiosa, inexistent llibertat d'expressió, sense entrar en la repressió brutal contra les dones o els homosexuals. Tots coneixem, malauradament, l'integrisme islàmic, les dictadures africanes. Tots aquests estats estan creant una nova forma d'atac, el terrorisme. L'hem patida. En qualsevol moment poden atacar les democràcies ben establertes o, encara pitjor, els països indefensos més propers. Són una amenaça real. Amb aquests països, com negociem? No es pot negociar. En aquests casos, tenim dret a la legítima defensa. Ho diu l'ONU a l'article 51 del capítol 7 de la Carta. De més a més, la Declaració Universal dels Drets Humans considera la rebel·lió com a últim recurs contra la tirania i l'opressió. En segon lloc, els fracassos diplomàtics són reals. Com diu Helen Weir, una catedràtica d'una universitat d'Austràlia, el 58% de les mediacions que es van realitzar entre 1945 i 1995 van fracassar. I fracassen perquè no sempre podem controlar la voluntat bèl·lica d'altres països. Senyores i senyors, què farem si l'altre país no està d'acord amb la nostra negociació? Què farem si no volen utilitzar mitjans pacífics? Dos exemples. A Darfur, Sudan, on s'ha acusat el govern de genocidi, les negociacions continuen sense cap èxit. Hi hagué un acord de pau el 2006, però solament una de les faccions el va signar.
Mentrestant, més d'un milió de persones s'han convertit en refugiats i proven de sobreviure en condicions infrahumanes. Somàlia. La situació de desgovern dura des de 1991 fins a l'actualitat. Hi han mort 361.000 persones. Els intents de negociació del 2006 van donar lloc a un govern que no va suposar la reducció de la violència. Com veiem, la diplomàcia no sempre funciona. La Universitat d'Alacant està en contra de les democràcies neutrals, irresponsables, que es tapen els ulls davant de la barbàrie. La Universitat d'Alacant no vol un sol mort civil més. I si això implica intervindre contra els altres soldats, es farà. Perquè quants morts s'haguessin evitat a Ruanda si la comunitat internacional hi hagués intervingut? Tots són víctimes potencials. Nosaltres, vosaltres, tots podem estar front a una situació com aquesta. Moltes gràcies. Bon dia, estimat jurat, estimats companys de Alacant, estimat públic, companys del meu equip, em dic Héctor Sánchez Margalef i vinc de la Universitat Autònoma de Barcelona. I avui defensarem que per arribar a la pau no cal estar preparats per la guerra. Nosaltres basarem la nostra argumentació en quatre eixos fonamentals. L'eix econòmic, l'eix legal, l'eix psicològic i l'eix ètic. Comencem per l'eix econòmic. Existeix una cosa anomenat dividend de pau, si els meus companys tenen la habilitat de ficar-me el gràfic, que és tot el que els governs es podrien estalviar si no invertissin els nostres impostos en armes. El dividend de pau és la part negra. És un total de 4 bilions. 4 bilions de dòlars. I si ens posem a pensar, és una quantitat bastant elevada. Si a això li sumem que la despesa mundial d'armament és de 1,16 bilions de dòlars anuals i que per erradicar la fam mundial n'hi hauria prou amb 50.000 milions anuals, bé, jo crec que invertir en armes és un error clar, tenint en compte que molts conflictes són per culpa de la fam. La indústria armamentística és deficitària. A Espanya, per exemple, perd 330 milions d'euros anuals. Tenint en compte, a més, que només el 0,001% de la població mundial està empleada en aquest sector, crec que l'empresa armamentística és totalment reconvertible en empresa, en indústria civil. Pel que fa als arguments legals, és cert que el dret internacional humanitari reconeix la guerra, la legítima defensa, és cert, però també és cert que la tendència és limitar-la cada cop més. Per exemple, l'acord penal internacional, multituds de tribunals ad hoc que des de Nuremberg fins al tribunal ad hoc per l'antiga Iugoslàvia, tribunal de Ruanda, tribunal de Sierra Leona, crec que és clar que la tendència és limitar la guerra. Des del punt de vista psicològic, la profecia autocomplerta de Merton és una teoria que ens diu que si dos països s'armen per intentar-se dissuadir, al final la paranoia dels dos farà que s'ataquin. Per tant, la solució no és armar-se. Defensem la tesi russoniana. L'home és bo per naturalesa. Hi ha moltes cultures que també ho defensen, el budisme, per exemple. A més, el manifest de Sevilla, que la UNESCO va difondre, diu que fer la guerra és cultural, no és natural. És a dir, només els éssers humans fan la guerra. Des del punt de vista ètic, simplement matar, senyors, està malament. Està malament. I socialment no està ben vist, però és que a més, des del punt de vista religiós, hi ha moltes religions, si no totes,
que diuen que matar està malament. O sigui, èticament és incorrecte. Per tant, jo crec que armar-se per defensar la pau, les armes poden implicar que les utilitzis. Això vol dir acabar amb la pau. Les víctimes de les guerres, el 90% són civils. Èticament, això és un desastre. Existeixen els drames dels refugiats, els drames dels exiliats, els drames dels desplaçats. Els desplaçats no estan protegits pel dret internacional humanitari. Només protegeix... Gràcies. Només protegeix els exiliats. El drama dels nens soldats. La UNESCO protegeix el dret a la infància, el dret a l'educació. Les guerres això ho impedeixen. El drama de les mines. 45.000 mines a Nicaragua, 2.300 camps minats a Angola, 670.000 mines a Bòsnia. És un drama, és un drama. La guerra no ens pot portar a res bo. Per tant, des de la nostra universitat defensem i creiem que per tenir pau no cal estar preparats per la guerra. I repeteixo, no cal estar preparats per la guerra. Però nosaltres hem vingut aquí a debatir, no venim amb un discurs preparat, sinó que portem idees, per tant, estem totalment oberts, és a dir, totalment oberts a continuar debatint, a escoltar els companys de la Universitat d'Alacant quines són les idees, però nosaltres defensem fermament que no cal estar preparats per la guerra si volem la pau. Moltes gràcies. Benvolguts companys de la Universitat Autònoma de Barcelona, heu plantejat quatre eixos per a defensar la vostra postura. I jo, en representació de l'equip de la Universitat d'Alacant, usaré eixos mateixos, quatre eixos, per a defensar la nostra postura i rebatre els vostres arguments. En el pla econòmic, parleu de la despesa armamentista. Plantegeu que es dediquen molts diners a les armes i són diners que es podrien dedicar a la lluita contra la fam i la pobresa. Pensem que això no és un argument vàlid. I no és un argument vàlid, per què? Perquè podem dissenyar sistemes més eficients per a estar preparats per a la guerra, estar preparats contra les amenaces, reduint el pressupost i dedicant eixa diferència al 0,7% en projecte del PIB en projectes de desenvolupament i en la lluita contra la fam. Per exemple, ara que hi ha un procés electoral obert al Regne Unit, hi ha un dels partits, els Liberal Demòcrates, que proposen evitar la despesa en renovar els míssils antinuclears de l'època de la Guerra Freda. I amb eixa reducció, però això no significa no deixar d'estar preparats contra la guerra, sinó que amb eixa reducció de les antigues armes de la Guerra Freda, amb eixa reducció en el pressupost, en el programa Trident, contra les armes nuclears, eixos diners es poden destinar a lluitar contra la pobresa, que és el que vostès han dit com a argument econòmic. Però en eixa proposta també es contempla que es manté el pressupost de defensa, la resta del pressupost de defensa, per a continuar estar preparats. Sí, per favor. I no creu vostè que seria molt més fàcil, molt més eficient parar de construir armes i per tant parar aquests 1,16 bilions manuals de construcció posterior de països dels diners que ens gastem en cooperació al desenvolupament i, per exemple, també el que donem a les ONGs? Està clar que l'ideal seria no haver de construir armes, però hem d'estar preparats perquè les amenaces existeixen. I a més, vostès mateixos han reconegut en el seu eix legal que la legalitat internacional, perquè compte, l'equip de la Universitat d'Alacant defensa les intervencions militars sempre dins de la legalitat internacional, d'acord? I és possible dins de la legalitat internacional iniciar intervencions militars per a la legítima defensa i per a garantir la seguretat internacional, seguint el mandat del Consell de Seguretat de l'ONU. Sí, per favor.
Vostès han vingut a parlar de fer la guerra o preparar-se per la guerra? Perquè... Sí, nosaltres no hem vingut a parlar de fer la guerra. Hem vingut a parlar de preparar-se per a la guerra. Per què? Perdó. Perquè, per exemple, si veiem la gràfica 31, per favor, sí. Si veiem la gràfica 31, ell és Adolf Hitler. Veiem ara la gràfica 30. Abans de la Segona Guerra Mundial, hi havia països com el Regne Unit i França que van optar per una política de diplomàcia, de no preparar-se per a la guerra, de no actuar contra la política de l'Alemanya nazi. I això va provocar que no s'arribara a temps d'evitar la Segona Guerra Mundial. És a dir, cal estar preparats per a les amenaces. I a més, pensen vostès que hi ha vegades que la diplomàcia no funciona. D'acord amb la catedràtica Helen Ware de la Universitat de Nova Anglaterra, Austràlia, entre el 1945 i el 1990 hi ha hagut un 42% dels conflictes que s'han resolt per mitjans diplomàtics, però un 58% no s'han resolt. Què hem de fer en aquests casos, segons vostès? No hem d'estar preparats per actuar? Perquè no oblidem que hi ha casos en què les intervencions militars han sigut claus per a produir millores socials. O és que vostès, per exemple, no estan d'acord amb l'abolició de l'esclavitud? Pensen vostès que als Estats Units l'esclavitud es va abolir sense lluitar? Que va ser una cosa que es va aconseguir gratuïtament? No. Els estats del sud eren contraris a l'abolició de l'esclavitud. Van declarar la seva independència i van formar la Confederació. Però els estats del nord, liderats pel president Abraham Lincoln, es van mantenir ferms. I, fins i tot, van anar a una guerra, la Guerra Civil dels Estats Units, entre el 1861 i el 1865, i gràcies a aquesta guerra, la millora posterior és que es va abolir l'esclavitud. I hi ha molts altres casos així, continuarem en el segon torn de refutació, posant exemples de com les intervencions militars produeixen beneficis en molts casos. Moltes gràcies. Gràcies, ha estat membre del jurat, públic assistent, equip contrari, soc el Gerard Domínguez i represento l'Autònoma juntament amb els meus companys, defensant que per arribar a la pau no cal preparar-se per la guerra. S'han dit bastantes coses que m'han sobtat, com parlant, per exemple, del fet que la guerra és legal, i és cert, però també han parlat d'esclavitud. I no és cert que l'esclavitud en el seu moment també va ser legal? Doncs llavors, per què no podem seguir el mateix camí? Legalment pot abolir-se. Legalment és la via. Vostès han parlat de la responsabilitat que tenim. Hem d'armar-nos, perquè tenim una responsabilitat. Responsabilitat? La nostra responsabilitat no és evitar tots els morts que causen la guerra? No és evitar la baixada del nivell social que es dona a els països? De seguida li donaré la paraula. Per exemple, que en el darrer any, 2009, els Estats Units hagi baixat 3 posicions en el rànquing de l'IDH, de l'Índex de Desenvolupament Humà. També n'hagi passat Israel. 9, la República Democràtica del Congo, amb una guerra civil amb 6 milions de morts. O Níger, que ha baixat 16 posicions amb una dictadura de junta militar. Aleshores, vostè considera que, per exemple, quan va ser el genocidi de Ruanda, els països estrangers no havien d'intervenir, no havien d'estar preparats per a la guerra? I tant que havien d'intervenir. Però la via no és la guerra. Com haurien d'haver intervingut? Ruanda, com vostè sabrà, és en aquest moment i en el context en què vivim, internacional, un país com el nostre, com els Estats Units, com Canadà, com Xina, com Rússia, un país interdependent. Què vol dir? Si els estats de la comunitat internacional paren el comerç
embarguen. Aquest estat col·lapsa. Aquestes són les vies que nosaltres proposem. Per favor. Com proposa embargar el comerç a països empobrits d'Àfrica que estan en conflicte per a lluitar i aturar els seus conflictes que ja són allà i si no són les armes no s'hi poden aturar? Doncs miri, m'agrada que em faci aquesta pregunta perquè amb el tema de Myanmar sovint s'utilitza aquest argument. El que es diu molt sovint és que és un sistema en què per una banda els estats facin pressió en negativa, és a dir, no amb la guerra, tenim molts altres moltes altres vies, com li embargament, comerç, etc. Després, les ONGs que estan allà, l'Organització de les Nacions Unides, poden tenir papers molt importants en aquest tema. I aquesta és la via legal, la via de la societat civil, no la societat militar. Crec que en aquest país ja hem patit prou la pressió militar i per fi estem en un moment on els civils podem estar per sobre. Doncs aquest és el moment que ens toca. També s'han dit altres coses. Vostè parla que hi ha països on no hi ha democràcia, no hi ha drets, i per tant aquí cal atacar. Primer, que vostès han vingut aquí a parlar de guerra, no com a evitar-la, i això em sembla que no està dintre del debat. I en segon lloc, aquesta excusa és la gran excusa per entrar a satisfer els interessos econòmics de les grans empreses i els països desenvolupats. Per exemple, Iraq. Iraq es va dir la dictadura, armes de destrucció massiva, etc. Quina va ser la realitat? Que l'any 2003, l'empresa Halliburton, on un dels grans accionistes era Dick Cheney, gran personatge dintre del govern estadounidens del moment, se li van donar 8.000 milions de dòlars per reconstruir Iraq. Vaja, donem diners a l'empresa d'un dels grans personatges del govern per reconstruir un país que hem anat a destruir. Això diu moltes coses. Què és? Diem que, vostè han dit que a llocs on hi ha el terrorisme cal atacar. I aquest és el gran problema que Israel té amb Palestina, senyors. Ataca un país quan qui els ataca és una organització terrorista. I això és com si diguéssim que quan ens ataca ETA hem d'atacar el País Basc. Això és un error, per favor. Pensa que el nazisme s'haurà pogut combatre amb diplomàcia? Doncs miri, m'agrada que m'ho pregunti. Dues coses. Era l'última pregunta que li volia fer abans, però no m'han pogut donar la paraula. Vostès diuen que la diplomàcia va fracassar en el cas del nazisme. Jo em pregunto, va fracassar o directament no hi va haver diplomàcia? En aquella època no hi va haver diplomàcia. Va haver-hi omissió. Omissió per part de França. Omissió per part de Gran Bretanya. Ja no parlem dels Estats Units. Deia Azaña en el llibre Diario de Guerra, que li provocava una gran tristesa que la societat de nacions liderada en part per Gran Bretanya i França tampoc es deia gens en la Guerra Civil Espanyola i que un gran desastre es podia evitar. Aquest és el problema. Han dit altres més coses. Han parlat del fracàs de Somàlia. Disculpin, Somàlia és un país extremadament armat. Aquí les armes han fracassat una altra vegada. Per tant, es torna a mostrar una altra vegada que les armes no són la solució, són la gran part del problema, senyors. Han dit altres més coses. Han parlat de Darfur. Darfur, senyors, un altre cop, el mateix cas que vostès es posaven amb Ruanda. Òbviament, cada país suposa una cosa diferent. Acció exterior, no militar. Tenim molts més passos abans el militar. És més, el militar mai s'hauria de donar. Acció exterior, embargaments, comerç. Senyors, espero que durant aquest debat puguem arribar a convèncer-los de que la pau és l'únic camí, que no hi ha camí per la pau. Moltes gràcies. Senyors de la Universitat Autònoma de Barcelona, al final de la seva primera refutació han donat una dada que dona la raó al nostre equip. Nosaltres venim del sud del País Valencià, venim de la Universitat d'Alacant. I no sé si vostès ho saben, però Alacant va ser l'última ciutat conquerida per les tropes franquistes al final de la Guerra Civil. A més, jo soc de Petrer, un poble de les Valls del Vinalopó, al sud del País Valencià. I al meu poble es va celebrar
l'últim Consell de Ministres de la, Segona República Espanyola. Vostès han esmentat que Manuel Azaña es va queixar de la omissió, de la passivitat de França i Gran Bretanya davant de la Guerra Civil. I això és el problema i ens dona la raó. Perquè així, als anys 30, vam tenir una república democràtica i constitucional. Un règim legal i democràtic que defensava la igualtat. I això com va acabar? Vam acabar sotmesos a una rebel·lió militar feixista davant la passivitat de democràcies occidentals com França i el Regne Unit. Quan va acabar la Segona Guerra Mundial, molts republicans catalans, valencians i de la resta de l'estat espanyol tenien l'esperança que els aliats en la seva lluita contra el feixisme continuaren i acabaren amb el règim del general Franco espanyol. Però no ho van fer, van mantenir una actitud passiva, van adoptar la seva posició, la posició que defensa l'equip de la Universitat Autònoma de Barcelona. I gràcies a això, aquest país van patir, fins a ben avançats als anys 70, un règim feixista. Sí, per favor. No van patir la Guerra Civil per un cop d'estat? No va ser per les armes, per la imposició de les armes? Van patir un cop d'estat. I això, sap per què va ser? Perquè, malauradament, el govern de la Segona República no va fer cas a la nostra posició i no va prendre suficient interès en la política de defensa. I vam deixar mans lliures a l'exèrcit. Perquè quan nosaltres diem que cal preparar-se per a la guerra, preparar-se per a la guerra implica també que el poder civil, el poder democràtic, sotmès a la voluntat del poble, ha de tenir als seus peus a l'exèrcit. I això, durant la Segona República, el govern republicà, malauradament, no ho va treballar. Així que aquests dos factors que estan en la línia de la seva argumentació van provocar el règim que el nostre país va haver de suportar durant 40 anys. D'una banda, per un govern republicà que no es va preocupar suficientment per la política de defensa i d'una altra banda, per unes democràcies occidentals que no es van molestar a intervenir contra un règim feixista. Tenim el cas, per exemple, de Bòsnia i Herzegovina. Segurament vostès, de forma fàcil i lleugera, diguen que a la guerra dels Balcans la gent es va matar perquè hi havia armes, lògicament, hi havia armes. Però mirem una cosa. Ara, per exemple, fa molts pocs dies, just abans d'iniciar la lliga de debat, i encara veiem cartells per aquest edifici de la Universitat de Lleida, hi va haver, a la ciutat de Lleida, hi ha uns altres 210 municipis de Catalunya, unes consultes simbòliques, però consultes per la independència de Catalunya. Doncs, l'any 1992, la República de Bòsnia i Herzegovina, el Parlament de la qual ja havia decidit independitzar-se de l'antiga Iugoslàvia, va organitzar una consulta. I amb un 67% de participació, i vora un 90% de vots favorables, els ciutadans de Bòsnia i Herzegovina van decidir democràticament que volien independitzar-se i iniciar un futur separat del de l'antiga Iugoslàvia. Això va ser un acte totalment lliure i democràtic, que és el que nosaltres defensem. Ah, però què va passar? Si aquest debat l'haguerem fet el 1992, malauradament, la vostra posició, la posició de l'equip de la Universitat Autònoma de Barcelona, va ser adoptat pels croats bosnis i pels bosnis musulmans, que eren els partidaris de la independència de la República. No es van armar. Tot l'armament i tots els recursos que tenia l'exèrcit de l'antiga República Socialista de Iugoslàvia se'ls van quedar als serbis, tant de la República de Sèrbia com de la República Sèrbia de Bòsnia. Ells es van quedar tots els recursos militars. I aleshores, aquesta independència ratificada en un referèndum, aprovada pel Parlament,
a finals del 1991 pel Parlament de Bòsnia-Herzegovina i ratificada en un referèndum amb el 67% de participació i vora un 90% dels vots favorables, és independència decidida democràticament, no van tenir recursos els bòsnis per a defensar-la. I així hi va haver massacres com la de Srebrenica. No dic més. Moltes gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies. Soc jo de nou. M'agrada que algú contrari em tregui el tema de Iugoslàvia, atès que sóc un estudiós interessat de les guerres dels Balcans que van tenir lloc a finals del segle passat. És molt interessant l'opinió que tenen, tenint en compte que, per exemple, en un article de la revista Futuros, una revista llatinoamericana de la política i societat, s'argumentava que si la societat internacional hagués actuat no amb armes, que és el que va fer, és el que va fer, tant des de les Nacions Unides, amb Boutros Ghali demanant fins a, bueno, a la casa de Kosovo, fins a 200.000 soldats, com és de l'OTAN. Què s'hauria d'haver fet? Iugoslàvia hauria col·lapsat ràpidament si les grans potències haguessin optat no per la guerra, que llavors hem tardat, si no recordo, des del malament, des del 92 fins al 99. S'hauria tardat molt menys en arribar al col·lapse a Iugoslàvia. I el govern de Milosevic hauria hagut de cedir. Aquesta és la nostra posició. És més, tornant al tema legal, que sempre és per on ens volem moure nosaltres. A Iugoslàvia no hi havia autèntiques estructures federals. No es van generar el que volem nosaltres. Els llaços de confiança, sistemes de confiança, senyors, que és el que nosaltres proposem. Sense un sistema de confiança a la societat, perdó, al sistema internacional, deu dir que és interdependent, no es pot arribar a fer res. No ho entenem. La història ens ho ha demostrat. La Unió Europea, l'ASEAN, la Unió Africana, hi ha organitzacions, hi ha maneres d'unir forces contra la guerra sense haver d'arribar a ella, perdó. Han dit també diferents coses, per exemple, la Segona Guerra. Sí, digui. Mire, jo tinc una amiga petrer que va arribar a principis dels anys 90 com a refugiat de Bòsnia. Quan la ciutat de Sarajevo va suportar quasi 4 anys de setge, vostès són partidaris que no s'intervinguen? És que el bombardeig de Sarajevo s'hauria evitat si haguéssim aplicat els principis que jo li dic. Per tant, li agraeixo, en certa part, que m'estigui donant la raó. Tornant a la Segona Guerra Mundial, de la qual vostès han parlat, som conscients que els grans historiadors, que la gent que estudia la Segona Guerra Mundial afirma, accepta, que si el Tractat de Versalles no és humiliat l'estat alemany, no li hagués imposat grans sancions econòmiques, pobresa, una situació que va portar a una hiperinflació no vista pràcticament ni a Amèrica Llatina. Vostès creuen que Alemanya hagués tingut 7 de revenja? Vostès creuen que hauria sortit una actitud revengista des dels confins de la nació alemana? Per favor. Gràcies. Mireu, a Ruanda es van salvar 20.000 persones perquè s'hi va quedar una part molt reduïda dels cascos blaus. Si s'haguessin quedat molts més militars, com reclamava el responsable, s'haurien salvat més vides. Què pensa sobre això? Doncs penso que s'haurien salvat totes si no se'ls hagués venut armes i si la comunitat internacional des de la via legal hagués fet embargaments, hagués fet sancions econòmiques, hagués parat el comerç. Per tant, com veu, sempre hi ha sortides molt abans que la guerra. La guerra, de fet, no és cap sortida. Parlàvem també de diferents coses. Guerra civil. Vostès justament estaven parlant del fet que si vam arribar a la Guerra Civil i els nacionals van poder imposar-se, va ser perquè França i Gran Bretanya, o diguem-ho així, la societat de nacions en general, va optar per la nostra postura. No, senyors, la nostra postura no és la inacció, no és la passivitat. El fet que no vulguem arribar a una guerra, que no vulguem emprar les armes contra l'altre, contra el germà, perquè tots som humans, no vol dir passivitat. El que ells van fer no va ser seguir les nostres propostes, van seguir la passivitat, l'omissió, i això va portar a les armes, a la destrucció. Gràcies.
Simplement volia comentar que en aquest cas no hi va haver passivitat. Sí que van actuar, però constituint un comitè de no intervenció que va ser una tapadora per deixar que italians i alemanys intervinguin a favor dels feixistes. Gràcies. I per tant, com deia jo, purament omissió. Posar un instrument legal que en el fons no és res més que una cortineta de fum, no serveix de res. Cal ser valent, senyors. Apretar una pistola és molt fàcil. Agafar un matxet és molt fàcil. Tirar una granada és molt fàcil. És gràcies. És qüestió de segons. És molt més difícil, però molt més eficient i eficaç i efectiu a llarg termini, parlant en termes econòmics, crear institucions de sistemes de confiança. Jo penso, sincerament, que hi ha una imposició mediàtica de la sensació de perill. Senyors, el 90% dels conflictes avui dia no són externs, són a dintre. Per tant, per què hem de protegir d'un enemic exterior si el problema és a dins? No veuen que això respon únicament als interessos d'empreses subvencionades pels estats, senyors. A res més, els he parlat a Halliburton. No hi ha conflicte en què no trobem interessos econòmics. L'Afganistan, hi ha un interès per construir un gasoducte a la regió, senyors. Són sempre arguments econòmics. Mai el que es persegueix és un camí a la pau. L'únic camí a la pau és dient no a les armes i és dient sí a la legalitat. Moltes gràcies. Hola de nou, jurat, companys, Universitat d'Alacant, públic, equip tècnic, al que estem molt agraïts per la feina que fan. Ja per concloure aquest debat, dir que la proposta de la Universitat d'Alacant de pau armada és un oxímoron. Oxímoron és una contradicció en si mateixa. Pau i armes no poden estar lligats a la mateixa frase, és una contradicció total i absoluta. Deixant això de banda, volia reafirmar-me en els nostres arguments. Des del punt de vista econòmic, la guerra és insostenible i ineficient. Recordem, 330 milions de pèrdues anuals a Espanya, 1,16 bilions de dòlars de pressupost anual mundial, quan només amb 50.000 milions de dòlars es pot acabar amb la fam. Des del punt de vista legal, cada cop més limitada. El meu company ha parlat dels embargaments, però és que existeixen, a part dels embargaments, moratòries, existeixen la conducta de certificat, existeix el mercat i altres drets, que són instruments legals que ens poden ajudar a evitar la guerra, que no sigui necessari arribar a la guerra per defensar la pau. Des del punt de vista psicològic, voler defensar la pau amb una guerra és absurd i no té cap mena de sentit. No creiem que l'home sigui dolent per naturalesa. Recordem, fer la guerra és una cosa cultural, no natural. I èticament és incorrectíssim. Matar està malament. Està molt malament. No és la solució per arribar a la pau. No és la solució. A més, si realment haguéssim d'arribar a la guerra, això suposa un impacte directe sobre el desenvolupament humà. Inseguretat alimentària, desfertilitzen els sòls, gràcies. Desfertilitza els sòls, moren ramats, s'acaba el cultiu de la terra. Proliferen les infermetats en una guerra. El nivell de salut baixa espectacularment. Baixa el nivell d'educació, és molt més difícil anar a l'escola. Els països en conflicte s'empobreixen un 2,2% cada any de mitja, senyors, amb la guerra. No és la solució, no és la solució. Mediambientalment té un impacte brutal. Contamina, contamina molt. No és la solució. Per tant, demanem crear aquests teixits de confiança, com ha explicat el meu company, la Unió Europea, després de segles de guerra a Europa, hem aconseguit pau. Pau, hem aconseguit pau amb la Unió Europea, no amb una guerra. Hem aconseguit pau. Per tant, us dono les gràcies per haver-me escoltat.
Bona vesprada de nou. Ens trobem a les conclusions d'aquest debat on volem expressar la nostra discrepància amb els arguments de la Universitat Autònoma de Barcelona. Perquè l'actitud de l'equip contrari és irresponsable. Nosaltres no parlem d'atac, parlem de defensa. Defensa nostra i dels altres. Perquè nosaltres no podem veure els morts a la televisió i continuar menjant-nos la sopa. La vostra postura és molt maca, però penseu així perquè no sou vosaltres les calaveres de Ruanda. O no us hagués agradat que us haguessin salvat. Els soldats són els que han de morir per la pau i no els civils. Ens han parlat que les guerres defensen interessos. Nosaltres hem de dir que també defensem interessos. L'interès de salvaguardar les nostres famílies i les famílies de tot el món. Parlem de despeses excessives en preparació militar. I estem d'acord, apostem per reduir les despeses, però no per eliminar-les completament, perquè un bon exèrcit és necessari, per un exèrcit que estigui als peus de la diplomàcia. Perquè la realitat és que el món està en conflicte i les amenaces d'altres països que no tenen una tradició democràtica com la nostra és real. Amb els països totalitaris no ens podem asseure a negociar. D'altra banda, com ja hem dit, els fracassos diplomàtics són reals. Somàlia, genocidi a Ruanda. Sabem que les negociacions fracassen. Què hem de fer en aquests casos? No hem sentit cap proposta. Finalment, la Universitat d'Alacant ha defensat la diplomàcia per a resoldre els conflictes. Però malauradament la diplomàcia no sempre funciona i és en aquest cas quan hem de fer alguna cosa. Defensem les forces per a la pau per a intervindre en situacions d'emergència humanitària quan la diplomàcia no funcioni. L'equip d'Alacant és responsable i entrarà quan faci falta. Nosaltres no serem còmplices. No serem covards. Som un Occident en pau que no es grata la panxa. Som un Occident en pau actiu contra la injustícia. Moltes gràcies.